Aquest dissabte 19 de març, de 8:45 a 9:45 del vespre, l'Ajuntament del municipi s'afegirà a milions de persones d'arreu del planeta per celebrar l'Hora del Planeta del Fons Mundial per la Natura. Per aquest motiu, apagarà els llums de dos edificis municipals emblemàtics durant una hora per mostrar el seu compromís amb la lluita contra el canvi climàtic. En concret, apagarà els llums de Cala Torre de Vandellòs i de l'Hospital Gòtic de l'Hospitalet de l'Infant. En sumar-se a aquesta iniciativa i animar la ciutadania a fer-ho també, el consistori participarà en un moment simbòlic que no pretén produir un estalvi d'energia durant una hora, sinó cridar l'atenció sobre els reptes als quals fa front el nostre planeta i recordar que canviar pel clima està en les nostres mans. Sota el lema «Ara és el moment, canvia pel clima», l'Hora del Planeta 2016 vol cridar l'atenció sobre dos fets transcendentals que fan encara més urgent la lluita contra el canvi climàtic. D'una banda, la signatura de l'Acord de París del passat mes de desembre, que obre el camí perquè l'escalfament global no excedeixi els 2 graus centígrads, i d'una altra, que el 2015 ha estat l'any més càlid des que hi ha registres.